personalment m'agradaven els entrenadors que després d'una pèrdua d'un partit eren els que més t'ajudaven, no? No els que més castigaven, no? Això és algo que jo vaig tenir entrenadors d'un tipus o d'un altre, no? Llavors jo, quan realment les coses pues, a vegades es torcen, crec que és el moment de ser un equip, d'ajudar, d'empujar, no? Quan les coses van bé, llavors moltes vegades, a vegades és el moment on realment pots, entre cometes, exigir més, no? Jo sóc el director general de Privalia EVP a Espanya. El grup és un grup que bàsicament venem roba per internet, normalment sempre amb un preu avantatjós, és una roba, diguem, de temporada anterior o amb un descompte promocional. Som una de les empreses més grans de comerç electrònic d'Espanya i d'Europa. Estem a 14 països, som una multinacional, però la moda, al igual que el futbol, a Espanya és una potència, no? I realment aquí pues, tenim moltíssimes marques, tenim una, la companyia és el segon mercat més important i treballant unes 850 persones, no? Així que el meu dia a dia doncs, es basa molt en el lideratge i la gestió dels equips per poder realment tenir una satisfacció de cara al client del producte, del servei, de les potencials devolucions, etc, etc, no? Aquesta és la meva tasca d'avui dia. Un jugador del Barça, des que és ben petit, està acostumat a competir, a pressionar, a jugar amb un esquema de joc, a tenir una filosofia, una cultura, uns valors que també passa a les empreses, no? Una persona que entra doncs, a Privalia o EVP, diguem, amb una edat professional jove, pot anar creixent i al final acaba sent moltes ocasions, no amb totes, òbviament, igual que el Barça, doncs el professional que millor pot definir els valors de la companyia, no? El mateix passa al Barça, no? I crec que aquesta exquisitesa amb la cantera és el que, òbviament, intentem, a la mesura de les nostres possibilitats, també en el dia a dia de la companyia, no? Donar oportunitats al màxim possible a aquestes 800 persones, no? Després, evidentment, doncs hi ha més oportunitats, hi ha menys, en funció del moment, de les àrees, però aquest desenvolupament professional que he viscut a Can Barça doncs, crec que és un bon exemple també per Privalia i per EVP. No? Altres coses, el que et deia, l'excel·lència. No? Moltes vegades el Barça, per exemple, no? Parlant de preparadors físics, no? A la meva època teníem el Paco Seirulo, que és un savi, no? Que crec que encara continua involucrat amb el Barça, no? És professor d'universitat. Llavors, jo crec que era una persona que tenia les coses claríssimes, no? Òbviament, l'educació física en el món del futbol evoluciona, no? Però recordo molt bé els entrenaments que al final, cada dia, tu sabies exactament el que anaves a treballar, no? Per exemple, el dissabte, sempre abans del partit, era la velocitat, el dimecres era més la resistència, si no tenies partit entre setmana. Llavors, aquesta focalització única en un aspecte, no? Aquest no multitasking, crec que és molt important. No? I moltes vegades al món de les empreses ho veus. No? És bo fer poques coses molt ben fetes. No? Jo sempre dic que el que es pot planificar és molt bo planificar, però el que no pots planificar mai és el resultat. Això no es planifica. Això, diguem, és conseqüència d'una sèrie de condicionants de la vida, no? Entre d'altres l'atzar. No? Llavors, el que sí que crec que és orgull i planificació és l'haver tingut una formació, no? Que vol dir que hi havia una disciplina, no? Perquè en aquella època i avui en dia doncs, jugadors semiprofessionals que estudiïn doncs, no n'hi ha tant, llavors indica un esforç, una disciplina, no? I això sí que és del que estic més orgullós. No? Després, la vida et dona oportunitats, et dona diguem, ocasions fallides, ocasions aprofitades, i en tot cas la vida dona moltíssimes voltes. Jo fa uns quants anys vaig escriure un llibre adreçat específicament tant als pares com als nanos, inclús als futbolistes en actiu, no? Que es diu postfutbolista. Amb el Jacinto ens coneixem des de probablement els 14 anys. Sí, l'any 95. Sí, el Jacinto és un any més petit que jo, però com que era dels bons, jugava amb els grans i bueno, vam jugar alguns anys junts. Llavors el Jacinto pues, va marxar a la Lliga Anglesa, jo vaig continuar fent el que vam poder en el món del futbol. I després ens vam retrobar uns anys més tard perquè per mi és un exemple, no? És un exemple d'una persona amb molt d'èxit,
amb una edat molt jove i que ha entès perfectament el que és la vida, no? Que són etapes, són projectes, i que s'ha anat reinventant diferents ocasions. Primer quan va deixar el futbol, de forma totalment... ho va deixar ell, voluntària, amb una edat molt jove, com la meva, i per dedicar-se doncs, a altres coses, a l'entorn professional, a la família, a projectes... ell us ho explicarà, però és un gran exemple. Em va nomenar millor jugador del món en 13 anys, però jo sempre he sigut molt optimista i sobretot molt realista. I jo sabia que no era ni el millor del meu equip. Per exemple, jo sabia, i no perquè tu estàs aquí, que jo, per exemple, jo no era millor que ell. Clar, tècnicament, no era millor. Jo tenia moltes coses, però no era millor que altres jo. Jo sabia el que jo era, però m'havien escollit a mi, jo vaig dir gràcies. Sí que és veritat que jo, que en aquella època estava al seu costat, puc constatar que... sens dubte es considerava una persona supernormal, òbviament ho era, però potser ella ho tenia molt clar, no? Però no és lo natural, no és lo normal. Aquesta humilitat més la curiositat ha fet que al final les coses li anessin bé, no? Al final, jo crec que la forma més fàcil i ràpida d'aprendre la vida és a través d'altres persones. Per tant, el que deia, em repeteixo, envoltar-se de gent, no només del món del futbol, o amb experiència al món del futbol, però que ha viscut i que pot ensenyar-te, és bàsic. El conflicte d'interès fa que les decisions que siguin millors pels representants no siguin les millors pel futbolista. Quan més alineats estiguin els interessos d'un i d'altre, és més fàcil. Diuen que tots tenim almenys un llibre a dins, no? Jo crec que, en el meu cas, clarament tenia aquest llibre perquè era la meva història. Huntington té altres històries, que també les explica, per cert, amb llibres, però el que jo pretenia era, bàsicament, que qui volgués entendre que hi ha vida més enllà del futbol i què li espera, que la tingués amb un exemple i que li pogués ajudar, no? Després d'escriure'l m'he trobat que potser, potencialment, els que més interès li han posat són els pares de molts esportistes, no? Potser perquè tenen més experiència, tenen una edat, diguem, tenen més coneixement. És veritat que també hi ha nanos molt joves, a partir, diguem, dels famosos teenagers, no? Que s'hi han mostrat interès, i molts postfutbolistes, no? Però si et digués qui és el públic perfecte pel llibre, per mi serien els pares, l'entorn familiar, que té molta influència amb el nano, que amb 17 anys i tothom que li dona copets de l'esquena, doncs és molt difícil posar peus a terra, no? I a vegades els pares, doncs n'hi ha de dos tipus. Tots volen ajudar. El que passa que n'hi ha un tipus que ajuda, diguem, a vegades d'una forma que no és l'adequada, no? I la formació pels pares, tard o d'hora, acaba incidint amb la vida del xaval. Ah, recordo una que sí, que és un jugador que l'estan assenyalant moltes fletxes i són factures. Clar, perquè de cop te comencen a arribar factures i pot ser que mai les has pagat tu, te les han anat pagant el club o qualsevol altra persona, t'ho gestionava, i arriba un moment que ho has de fer tu tot i no saps com fer-ho. Jo recordo que quan vaig deixar de jugar a futbol, la primera vegada que vaig treure el CatSalut va ser amb 26 anys. No havia trepitjat la salut pública. Jo crec que el problema existirà sempre, perquè quan falta maduresa pròpia per l'edat i incideix aquests factors tan extraordinaris, doncs és normal, no? Per això la formació pot ajudar a mitigar els efectes, no? Segur que amb el Jacinto anirem fent coses, no sé què, però al final... El bo de conèixer quan un té 14 anys és que té tota la vida per davant, no? I això és el que el futbol ens ha donat, a tenir l'oportunitat de conèixer extraordinàries persones. És com tancar el cercle, no? Fa 20 anys estava al futbol base al segon equip del Barça. És increïble com ha evolucionat la Masia. Els serveis que tenen avui els nanos, afortunadament, han millorat moltíssims. I ja estem parlant d'uns serveis que fa 20 anys ja eren molt bons, no? Tot l'acompanyament que fa el club, a la formació, l'educació, etc., és realment molt interessant, tots els recursos que disposa. I el que fem amb el club és fer diverses xerrades, tant als pares, que és un pilar fonamental perquè ajudin els seus nois, no? Perquè els seus nanos, perquè els pares sempre volen ajudar, però a vegades no ajuden.
no perquè no vulguin, sinó perquè no en saben. No? Llavors, a les xerrades que fem, intentem ajudar els pares a que guiïn de forma correcta els nanos. No? I el mateix amb els nanos. No? També fem xerrades, òbviament, d'una forma diferent, no? Perquè cali el missatge de cara a la importància de que els nanos, doncs, que entenguin que l'esport professional i una formació sòlida és una cosa que avui, al segle XXI, és totalment compatible. No? Jo sempre soc molt esperançat, no? I és evident que ser futbolista del Barça, no? Del primer equip, és una cosa extraordinàriament difícil. Primer per possibilitats i després també quan succeeix, gestionar-ho és molt, molt complex. No? Sí que és veritat que avui en dia la realitat és que més del 50% d'esportistes, després d'acabar la seva carrera, acaben, doncs, amb una situació econòmica difícil. Molts, òbviament, doncs, tenen impacte en la seva relació familiar. Això és una realitat molt difícil de canviar, no? Però posar un granet d'arena amb els nanos, doncs, sempre tens l'esperança de que els ajudi, no? I, sens dubte, doncs, els anys passen i, bueno, i a poc anem posant el nostre granet d'arena.